I continuen les excavacions al cementiri vell d'Eivissa per trobar els cossos dels 75 eivissencs assassinats durant la Guerra Civil. Avui, a banda de l'excavació al passadís central i al cementiri no catòlic, també es treballa a una superfície de terra propera a la zona central. Els arqueòlegs i voluntaris han rebut aquest migdia la visita d'un fill dels represaliats, Enrique Torres, assassinat pels falangistes l'octubre de 1936. L'home ha indicat on pensa que està enterrat el seu pare, que precisament és la zona de terra que s'ha començat a excavar avui. Són unes coses que nosaltres les teníem oblidades ja. És això que fan ara. Avui s'han fet 40 anys endarrere, que llavors encara hi havia, vivien els que feren tot això, els que es cremaren tot escala, que no va ser gent de fora, van ser els eivissencs mateixos. Perquè els que vengueren de Mallorca i tots aquests puestos no coneixien ningú, sinó que els quatre que hi havia aquí, allà, aquest, i patapam, pam, pam, pam. La fesonomia ha canviat bastant. Per altra banda, no tenim documentació que digui què és el que s'ha reformat, quan s'ha fet algun tipus de modificació, i fins que no començam a obrir alguna cata, pues no podem comprovar aquests testimonis. No?